Els ullals. Els ullals són brolladors d'aigua subterrània que es localitzen al llarg de la marjal de l'Albufera. Rodejats generalment per camps d'arròs, formen xicotetes llacunes que s'han anat reduint per l'activitat agrícola. Són, en definitiva, el record dels dies en què l'estany es va estendre sobre el que ara són camps d'arròs. La qualitat de l'aigua als ullals és molt alta, raó per la qual en l'actualitat són el refugi i reserva de la flora i la fauna d'aigua dolça, que antany ocupava centenars d'hectàrees al parc natural. S'hi poden trobar peixos autòctons com ara el samarú, coelfartet, i plantes com el nenúfar blanc o la trencadalla, anomenada així perquè deteriorava el tall de l'asfalt de segar. Els ullals són, de fet, la font principal d'aigua neta que desaigua l'estany. Al llarg de la marjal hi ha vora 50 brolladors que estan en diversos estats de conservació. Dos exemples d'estos ullals, el de Baldoví i el de Sants, els podem trobar a l'entorn de la muntanyeta dels Sants a Sueca. Ambdós han sigut restaurats amb el projecte europeu Life Ullals. Al seu observatori i miradors podrem reconèixer espècies de fauna i flora quasi desaparegudes a l'Albufera i que sobreviuen ací per l'excel·lent qualitat de l'aigua. Crustacis com les gambetes, moluscos bivalves com els petxinots o peixos com el samaruc.